el joc de l'ordre de les alteracions. Tenim els daus de les alteracions i en principi el que podem fer és explicar-los molt bé quin és l'efecte que fan les alteracions. Per exemple, els podem demanar que posin en ordre ascendent les alteracions que trobin. Per exemple, doble bemoll, bemoll, becaire, sostingut i doble sostingut. També podem agafar dos daus, a veure què surt, i que ho posin en ordre. Quina seria l'alteració més baixa i quina la més alta. Llavors ho poden col·locar així, en forma d'escala, o bé a sobre. Recordeu que aquests vídeos són només un petit exemple de tot el que podeu treballar amb els cubotes. A mesura que aneu coneixent també l'alumne i aneu pujant al nivell, veureu que es van sumant molts i molts jocs diferents. Inclús els alumnes aniran ajudant-nos perquè ells també tenen molta creativitat i imaginació i ens conviden a fer jocs diferents del que teníem pensat. Veureu que és molt divertit.